Per acabar amb la fam a l'Àfrica pots manifestar-te, apuntar-te a una ONG o muntar un espectacle. Estem assajant el You'll Never Walk Alone per la nit solidària de l'Escola Eòlia, que aquest any fan la tercera edició, i és una campanya contra la fam a l'Àfrica. Aleshores, els grups de l'escola estem preparant aquest coro per fer una mica al final de l'espectacle. Aquest any s'ha decidit fer una campanya contra la fam a l'Àfrica perquè hem pogut posar-nos en contacte amb aquesta associació i cada any ens posem en contacte amb alguna diferent i aquest any ens ha tocat aquesta. Agonía, sueño, fermento. L'espectacle de la nit solidària consisteix en un seguit d'actuacions que realitzen els alumnes de l'Escola Eòlia, més alguns actors professionals que s'han afegit a la festa. Igual que nosaltres, que estudiem teatre musical o art dramàtic o qualsevol disciplina artística, és important que la gent es comenci a moure per causes solidàries. Jo crec que val molt la pena aquesta nit solidària, en primer lloc perquè és una oportunitat per enfrontar-te amb un públic i per l'altra banda per recaptar aquests fons. L'espectacle es podrà veure al Teatre Poliorama, a la Rambla de Barcelona, el dia 9 de juny a les 9:30 de la nit. Sigues solidari i el dia 9 vine al Poliorama.